Prova de focalitzar tota l'atenció en l'ara i aquí. Un peu darrere l'altre fins a la cambra de la filla, que agafi la Nora per si de cas obrir la porta, tancar. Un peu darrere de l'altre, un peu darrere de l'altre. S'aferra a aquesta realitat, el costum d'avançar identificat dels arbres, les plantes. Té la concentració que li cal per obligar-se a caminar, un peu darrere de l'altre. Avança acompanyada pels noms de les coses, per les formes, la matèria indiferent a l'altra meitat d'aquesta dona que camina en silenci, que no es mira la filla i que pensa en el món que havien de fer. El pitjor de tot és que s'ho havia cregut. Va confiar en les possibilitats que tenien, amb tanta intel·ligència, voluntat i raó. És clar, molta raó, tota la raó. Però saps què? En realitat, tot allò era simple distracció, xoc de cadella, entrenament. No costava planificar les revolucions des d'aquella bellesa agitada en la universitat. Universalitat. Proclamava el Robert amb gest enèrgic i convenciment. Som la generació perduda. No tenim referent. Els avis són morts i enterrats. Els pares s'han traït. Vacilen les revoltes sense dogmes. El futur és nostre, nostre. I quan va arribar l'hora de la veritat, es van deixar tard.